El pivot gironí, després de no jugar ni un sol segon en 5 dels últims 7 partits de Lliga, va disposar de 20 minuts de joc i va ser important en el partit a la pista de la banca cívica. Jordi Trias confessa que en els últims partits, psicològicament, han estat durs. És difícil, la veritat. En tants partits sí que és veritat que ho he passat bastant malament en aquest aspecte, però és que no hi ha més que continuar treballant i sempre donar al màxim els entrenaments, cosa que cada setmana em costava també més l'estar concentrat perquè no tenir minuts és sempre difícil, no? Però bueno, penso que ho he portat bastant bé dintre de tot i ara doncs, l'equip està molt bé, o sigui que molt content. El tècnic Salva Maldonado es mostra satisfet de la millora, però assegura que no han fet cap canvi respecte al que feien habitualment. Jo crec que estem treballant bé, començant per la posició de base i no hem fet res especial, no és que hem canviat la defensa, però sí que estem molt més sòlids i estic content de com està anant la defensa amb els últims partits, no? Perquè l'altre dia també es van arribar a 74, però faltant un minut i mig portaven 60 i alguna altra vegada, amb la qual cometem menys errades, la gent ha anat donant passos endavant en general. La nota negativa de l'entrenament ha estat Henk Norell, perquè encara té molèsties a l'espatlla i no ha pogut entrenar. No ha pogut utilitzar el braç esquerre, tot i que ha estat en l'entrenament sense fer exercicis amb el braç esquerre.